regidors, regidores, senyora secretària, senyor interventor que està a la sala, senyor intendent de la policia local, europarlamentari Ernest Urtasun, diputada Susana Segòvia, altres autoritats i sobretot també la resta de ciutadans i els representants de les entitats que juntament amb aquest consistori conformen la realitat social de la nostra ciutat del Prat. Deixeu-me primer de tot donar les gràcies en primer lloc als regidors i regidores que avui han confiat en la meva persona per tal que sigui l'alcalde de la ciutat, especialment la gent del meu partit, però també, sobretot, el Partit Socialista, que entenc són la resta de vots afirmatius que hem tingut. I sobretot gràcies, Juan Pedro, perquè entenc que després de fer una campanya, de fer un projecte de ciutat, moltes vegades coincident també amb el nostre, però proposar-se com a alcalde de la ciutat i fer ara el pas de pensar que el millor per la ciutat és un acord de progrés i votar per un altre candidat, doncs evidentment t'haig de donar les gràcies i aquí personalment, no tant com a alcalde de la ciutat. Deixeu-me també que doni les gràcies als amics i amigues, a tots els companys i companyes de partit, de projecte polític que avui ens acompanyen. Gràcies per ser sempre. I també a la meva família, que lògicament també hi és present i m'haurà d'aguantar. Haig de dir també que amb aquests agraïments em sumo també a les paraules dels meus companys i companyes, però sobretot avui vull donar les gràcies també al Lluís Tejedor, a l'alcalde fins fa pocs minuts de la nostra ciutat, alcalde des de fa 37 anys, el servidor públic, ha estat sempre el primer servidor públic, el que ha treballat per la gent i al costat de la gent, el que ha treballat per la cohesió social, el que ha estat 40 anys exercint responsabilitats al nostre ajuntament i a la nostra ciutat, primer com a regidor i després com a alcalde, i amb la persona amb la que tots o molts de nosaltres ens mirem i tenim com a referent polític i com a referent també personal. Amb ell, amb el Lluís Tejedor, he après el que és el govern de la ciutat i espero que, a més d'haver après la teoria, després sigui capaç de dur-ho a la pràctica. He après el que és ser un alcalde, el que l'alcalde és la institució. L'alcalde no és la persona que representa o que té el càrrec, sinó que és forma part d'aquesta institució i representa en tot moment a la resta de ciutadans, a la resta de veïns i veïnes. Representa a la gent, i dic representa, no la substitueix, mai substitueix l'alcalde a la gent, mai substitueix els veïns i a les veïnes, sinó que el representa. Amb l'alcalde Tejedor he après el que és el sacrifici per una ciutat, per un projecte de ciutat, per un projecte polític. El que és l'honestedat i el treball. El que és la passió per una feina. Fa uns anys algú em va dir que era imprescindible tenir passió per estar en política i el Lluís Tejedor és la prova de que sense passió no es pot fer política. No hagués estat possible el model de ciutat que tenim segurament sense el Lluís Tejedor i no hagués estat possible sense la seva passió que ha portat sempre per la seva ciutat. He après també del Lluís Tejedor la capacitat per fer equip, per formar equips. Durant, com he dit, 37 anys, ha estat capaç de formar equip, d'entendre el que és el municipalisme, d'entendre que la política real es fa a les ciutats, als pobles i a les ciutats del nostre país, que les legislacions dels parlaments, que són molt necessàries, queden una mica lluny de les realitats de la gent i que on realment a les trinxeres on es fa la política és el municipalisme i és on realment podem arribar a transformar la societat, començant per transformar la nostra pròpia ciutat. I com he dit, de la capacitat de formar equip. Amb 40 anys, com ell diu, la seva frase, tres paraules, nunca, nada, nadie. Amb més de 40 anys, tots els equips de govern que hem tingut, nunca, nada, nadie. Honestidad,
ha sido la palabra, honestidad y trabajo, ha sido la palabra que más ha definido tanto al alcalde Tejedor como a los compañeros y compañeras que han representado la institución, que han representado este ayuntamiento democrático desde el año 79. En un tiempo en que todo era muy difícil, en el que todo estaba por hacer, pero que no todo era posible, como dice la canción, sino todo lo contrario, donde no había medios, donde había muchas dificultades, donde veníamos de tiempos muy difíciles y donde unas cuantas personas valientes, hombres y mujeres muy valientes, veníamos de tiempos de dictadura, decidieron tirar adelante un proyecto de ciudad que hoy, 40 años después, en esta 11ª legislatura democrática, nos lleva a donde estamos. Assumeixo i accepto que amb honor, crec que no hi ha més honor per un veí i veïna que representar la seva ciutat com a alcalde. Estic segur i convençut, i això és també alhora una responsabilitat molt gran. Una responsabilitat encara afegida perquè, com hem dit durant la campanya, com hem dit quan hem presentat el nostre projecte als ciutadans i ciutadanes per tal de sotmetre'ns al vot, nosaltres hem presentat un projecte que diem que seguim, que continuem el projecte, que continuem amb l'equip i que continuem treballant de la mateixa manera. I, per tant, entenc que no ens dongueu treva i entenc, com heu dit els que heu parlat per l'oposició, que feu encara més fiscalitzadora la vostra feina. És veritat, des del primer dia podeu fer-ho. No cal ni que ens doneu 100 dies perquè estem preparats a fer-ho, així ho hem dit i així ho hem de fer. Això és, per tant, una responsabilitat. Assumeixo també la responsabilitat de que tres quartes parts del consistori decideixi posar dintre d'una papereta el meu nom i demanar-me que sigui l'alcalde de la ciutat. Us dic, regidors i regidores, però us dic també a tots els ciutadans i ciutadanes, que a mi no trobareu més que el primus inter pares, no trobareu més que un regidor més, que li toca fer d'alcalde, que li toca fer de tenir, en tot cas, l'última paraula i l'última decisió, però que sempre, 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 i no només amb l'equip de govern, tractarem de tenir el màxim consens perquè la responsabilitat del govern de la ciutat és de tots i totes. La responsabilitat del govern de la ciutat és de tots i totes els regidors i regidores, però també de tots i totes les entitats o de totes les entitats de la nostra ciutat. Com sabeu, la nostra ciutat està formada per gairebé 300 entitats, reglades i no reglades, i aquesta és la força de la nostra ciutat. Això és el que produeix la cohesió social que entenem que hem aconseguit. No seria possible el treball polític, i us ho dic i us ho demano, regidors i regidores, que tinguem molt en compte les entitats, que col·laborem amb elles. No seria possible haver assolit el que hem assolit en política en aquesta ciutat, l'exemple i referència que som arreu, sense el treball conjunt amb les entitats, sense la cocreació, sense la coproducció de polítiques públiques. Necessitem a les entitats, i les entitats, lògicament, també necessiten el suport del nostre Ajuntament, i amb mi ho trobaran i espero que amb vosaltres, regidors i regidores, també ho trobin. Hem de mirar el futur i hem de pensar en els reptes que tenim de ciutat, però sempre hem de tenir presents... Sempre hem de tenir presents les lluites del passat, el que ha costat d'aconseguir llibertats i drets, les millores socials també. Però si no som capaços de tenir una mirada enrere també per veure què és el que hem fet, com ho hem construït i d'on venim, difícilment sabrem conservar-ho. Per tant, també us demano que tinguem en compte aquesta mirada enrere. Aquesta mirada, com he dit abans, des de l'any 79, des de la construcció de la ciutat del canvi i la transformació que és el Prat de Llobregat, però no només des de l'any 79, sinó també les lluites que van dur a terme els nostres avis, en molts dels casos de vosaltres, regidors i regidores més joves, els vostres besavis, segurament, i hem d'entendre que, efectivament, la democràcia no va començar l'any 79, sinó que, a part d'un parèntesi que vam tenir de dictadura, amb la República ja hi havia ajuntaments democràtics.
Aquesta vara que tenim avui, que l'hem rescatat de l'arxiu per aquest acte, correspon a l'última vara que va tenir l'últim alcalde republicà de la nostra ciutat, senyor Gibert, i per tant representa també el que volem ser. No volem deixar mai de mirar enrere, perquè sense mirar enrere no podem mirar el futur. Com us deia, hem construït aquest model de ciutat entre tots, plegats i plegades. L'Ajuntament, anava a dir aquest Ajuntament, bueno, l'Ajuntament que tenim aquí davant, només és un edifici. Sense les persones que hi treballem a dintre, sense les persones que donem el nostre temps i el nostre esforç per fer una ciutat millor, no seria possible fer res. Aquestes entitats, com he dit, han de col·laborar amb aquestes persones de l'Ajuntament i hem d'agrair també la tasca que han dut a terme els treballadors i treballadores municipals durant tots aquests anys, perquè, com sempre diem, els polítics marquem l'estratègia, però són els treballadors i treballadores municipals els que duen a terme, conjuntament també amb aquestes entitats, la feina i les tasques necessàries per fer les polítiques transformadores que volem fer. Us parlo doncs de futur i us parlo de reptes de futur, i en aquest sentit faig meves les paraules del Juan Pedro i també de l'Alba, perquè no pot ser d'una altra manera. El nostre futur, jo diria que ens hem de plantejar la propera legislatura amb quatre reptes importants. Un és el creixement sostenible. Està clar que la ciutat del Prat, i ho sabem, necessita créixer, però necessita créixer de forma sostenible. Hem de mantenir el disseny de ciutat que hem tingut fins ara i hem de mantenir, sobretot, l'equilibri territorial. No podem créixer si no creixem amb el mateix model d'equilibri territorial. Hem de mantenir el sòl urbà, per una banda, l'equilibri amb el sòl industrial, l'equilibri amb els espais naturals que tant ens ha costat aconseguir recuperar, l'equilibri amb les grans infraestructures de país que estan al nostre territori i també amb l'agricultura periurbana tan necessària que tant hem de seguir protegint. El segon repte serà el de no deixar ningú enrere. Ho hem fet en el passat i ho hem de seguir fent sempre que sigui necessari. No hem de permetre que ningú, cap veí ni veïna del Prat, estigui en una situació de vulnerabilitat. Els hem d'ajudar, hem d'estar a sobre. La resta de veïns i veïnes hem d'ajudar aquells que ho passen malament i no ho deixarem de fer. En els moments de més crisi, en els moments de més retallades, hem estat capaços de fins i tot posar més recursos per ajudar els vulnerables i els que ho han necessitat. Malauradament ho hem de seguir fent i probablement ho seguirem fent durant aquest mandat. Però sabeu, veïns i veïnes del Prat, que mai, en cap moment, deixarem a ningú enrere. En tercer lloc, crec que també necessitem, i m'he referit abans als treballadors municipals, i el Juan Pedro també s'ha referit, hem de fer una evolució en la pròpia administració. Està clar que les formes de treballar d'ara no són les de fa uns anys, hem anat evolucionant i l'administració sempre té aquella rèmora de que li costa una mica més anar al ritme de la societat. També és veritat que la nostra societat actual té un ritme embogit i que l'administració mai podrà arribar abans que la resta de la societat, però hem d'esforçar-nos per treballar de forma molt més oberta, molt més relacional, molt més transparent, d'allò que sempre hem dit, que és situar les persones al centre de l'administració. Ho tenim clar, però hem de posar absolutament tots els recursos. Si no som capaços de donar exemple des de l'administració transformant-nos, doncs difícilment podrem dur a terme les polítiques transformadores que volem tenir. I per últim, com a quart repte, entenc que és el més important de tots, que ja ho hem començat aquesta legislatura, i que és la forta aposta per l'educació i la cultura. Hem començat amb el programa Interseccions, com bé sabeu, i hem de seguir apostant per això. Necessitem l'educació i la cultura com a eines per transformar la societat. En primer lloc, necessitem educació i formació per afrontar els reptes que també té la ciutat, però que són reptes de país. Sense una formació digna no és possible tenir accés a un treball digne. Sense un treball digne no és possible tenir un habitatge digne. Per tant, els problemes com l'ocupació i l'habitatge, que són problemes de la nostra ciutat, però que són, insisteixo, problemes de país i m'atreviria a dir fins i tot de tota l'Europa occidental, no es poden dur a terme sense una aposta ferma i convençuda
per l'educació, però per una educació real, posant absolutament tots els recursos i volcant-nos per aquesta educació. I aquesta educació ha de ser en cultura. I la barreja de l'educació i la cultura, o l'aposta, la introducció de la cultura a l'educació, és el que ens farà també transformar la societat. No és possible el camí cap a la llibertat de les persones sense cultura. No hi ha cohesió social sense cultura. Una persona, si no té cultura, mai podrà ser lliure. I si una persona no és lliure, mai podrà ser feliç. I tot això, lògicament, aquests reptes que plantegem han de tenir, en primer lloc, la mirada mediambiental. Com ja s'ha dit, hem de créixer també sosteniblement i hem de mantenir aquest equilibri. Però també la mirada de gènere. És impossible, i ho sabem, fer cap perspectiva de canvi si no tenim en compte la perspectiva de gènere. Hem de tenir en compte l'economia de les cures. Hem de pensar en col·laborar i en no competir. Hem d'entendre que tots i totes som iguals. Hem d'entendre que els valors que sempre diem de la nostra ciutat, la igualtat, l'equitat, la diversitat, no s'entenen, no són possibles si no tenim sempre una mirada i una perspectiva de gènere. I això ha de ser absolutament transversal. Qualsevol política que plantegem, regidors i regidores, qualsevol política que vulguem dur a terme, no podrem fer-ho si no hi posem mirada de gènere. I això us ho demano, que siguem tant els que formem part del futur govern, que espero puguem formar poques setmanes, també els de l'oposició. Siguem responsables amb això i apliquem sempre mirada de gènere amb les nostres paraules. I em despedeixo aquest discurs amb unes paraules que crec que avui, el centenari del seu assassinat, de la Rosa Luxemburg, venen força a compte. I us dic que seguirem lluitant i treballant per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Visca Catalunya i visca el Prat.